Sant Sebastià, perdonar l'arrencada de les festes d'enguany. Vos espera un dematí ple de diversió, ple d'emocions. Més o manco, jo vos faré... La lectura del pregonet, un pregonet preciós que has cregut que tenen a Val Riu i moltes altres coses. Bé, total. Aquesta conquesta
avui toca'm els hermans, que feim un dia de festa. Gràcies per sa paciència. Deixa't anar. Fou vocal fundador de l'Associació Cultural Canonge de Santa Sirga, des d'on s'inicia la recuperació del glosat a Mallorca. I et... Palma és ciutat de festa. Sempre sol enlluernar. També sol enamorar una ciutat tan honesta. Ella que tot cor conquesta perquè ho fa amb alegria, amb ganes i simpatia. Us és Pardanyeta i en Pere Bogamó. Ja orgullós el munt i estic conhortat, m'encanta que dins ciutat tenc molt d'anys argosadors. Emperona returats, ni t'haurem de fer cançons, que junts farem esviar. Ho feia temps abans, però s'ha hagut d'aturar pel virus que hi ha entre ses mans. Esperen tots l'any que ve podem fer festa normal, perquè crec que és paper que ha de fer sa capital. I el convit al moixet: menjar, i menjar, i menjar, i menjar, i menjar sense aturar. En arribar la nit, el moixet tenia mal de panxa. I en va, i era tan menudeta,
que caigué dins l'aigua dels rentadors. I quan el moixet l'anà a treure pel coll, la mossegà una mica sense voler i trobà la sang tan dolça. Les branques ja no en podia baixar. Un joc de cartes amb el que sempre guanyava totes les partides i un serronet que qui hi entrava no en podia sortir. I què va fer amb tot això? Enfilar la mort dalt la perera perquè no pogués matar ningú. Guanyar a les cartes dues ànimes no eren ni al cel ni a l'infern. I per això encara es passeja per ciutat i en fa qualcuna que no és contadora. I les donetes de colzada l'ajudaren i en un tres i no res ho tingueren tot endiumenjat. I la fada Mariana va quedar ben bocabadada. Tan bocabadada que quan na Joana i en Bernat se volga i va ser capaç de burlar el rei amb les seves astúcies. El rei n'hi va fer mil i una. Li va fer menjar 7 cagallons de ca. Li va fer rodolar un escal... Antonio, li han fet una perita a mi dins d'orella. Ja, mira, li han fet una perita a mi dins d'orella. El pare hauria de sortir per deixar. Posa posa de besito, Lídia, amb aquest moro. So, das waren ein paar Eindrücke von der Eröffnungsfeier zu San Sebastian hier in Palma. Ich hoffe, euch haben die Bilder gefallen. Und ja, wie üblich, wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch dem Video gerne einen Daumen nach oben. Und natürlich für die, die uns noch nicht abonniert haben, abonniert uns doch einfach. Viele liebe Grüße aus Palma. Tschüss vom Cangome, tschüss von Patrick, macht es gut, ciao.